mentre entren al santuari de la Balma. Hi ha altres pobles més grans, com és el cas d'Algemesí, on la tradició festera és, diguem, més coneguda. La Mare de Déu de la Salut congrega milers de visitants de les comarques més pròximes, atrets, sobretot, per l'espectacularitat de les processons, pel fervor en què ho viu la gent d'Algemesí i, per damunt de tot, per les mundialment conegudes muixerangues. Ens acostem a veure com va transcórrer l'anomenada processoneta del matí. Un any més, les muixerangues al Gemesí, tota una mostra de tradició ja quasi ancestral. Se parla de 1700 i pico, les primeres muixerangues que van eixir en la processó en honor a la Mare de la Salut. Anna, el que realitzen les muixerangues, que a lo millor gent de fora pot pensar que són castells, què són en realitat? En realitat se trata de figures plàstiques que representen algunes coses. També fem algun castell, però principalment figures plàstiques, com són la Sènia, que representa un molí que roda, la Font, que té els seus xorros respectius, també està la Marieta, que representa l'ascensió de la Mare de Déu, i després ja tenim també castells que són de tres altures i estem o de quatre i estem practicant ara una de cinc. El vestit que utilitzeu és important. Aquí tinguem així una model. Podríem explicar-nos el que són les parts del mateix, no? Perquè tots porteu el que és un gorret, també. El vestit consta principalment d'esta tela, que és tela de matalassa antiga, encara que actualment pues és una tela difícil d'aconseguir perquè ja no es fabrica. I està compost per uns pantalons i una jaqueta. La jaqueta sí d'este fieltro, que en un principi és per a que la gent que puja estigui més molleta i no es passa tant de mal. I així que estem ho porten pues, de forma decorativa per fer un pa de consonància. I després el gorret, que és molt característic, és així en redonet i té les dues orelletes. I després ja per a finalitzar la gent major també porta la faixa per ajudar a pujar els xiquets. Julio, quin significat té per a un algemesinenc que el dia de la Mare Déu de la Salut? Bueno, parafrasejant el nom del vostre programa, i com diu també una cançó, qui perd els orígens, qui perd les arrels, perd la identitat. És el dia de la identitat més gran com el gemessinenc, el dia de la festa major, el dia que vegem tot aquest compendi de músiques i danses. La veritat, i encara que sigui el tòpic, pues és sentir una emoció, l'emoció de la festa major, l'emoció de la tradició, l'emoció del patrimoni, i en fi, no n'hi ha paraules un poc per a descriure. En el que és la processó del matí, quins són els grups, quins són els balls que hi participen? Els bastonets, després vindran les pastoretes, després vindrà la carxofa, els arquets, el ball de 10 hores, entrarem ja dins de lo que és la processó, i dins de la processó està també una de les danses més representatives del Gemesí, que és la dansa dels tornejans. És una dansa guerrera i és una dansa reverencional. Té que veure en els torners de Morella, però segons la investigació té certes coses que no són distintes, però està més relacionada amb el que són els aurrescos bascos i algunes danses del Piemont italià. El moment de l'entrada de la Mare de Déu pot ser el punt més apoteòsic que tenim. Totes les danses, tots els balls, tot el compendi de músiques se van a unir a un mateix so. Culminaran la solta del globus, la solta de palomes i l'entrada de la Mare de Déu en la basílica, que entrarà i s'irà altres vegades perquè el poble aclama que es quede amb ells i també simbolitzant un poquet el que conta la tradició, que va ser les tres vegades que la Mare de Déu va anar i va tornar de la veïna ciutat d'Alzira.